la perspectiva constructivista sobre el coneixement pot ser útil també pel tema, per entendre millor el tema del bilingüisme i el multilingüisme. Mostrar les diverses construccions explicatives sobre les llengües i el multilingüisme aportades des de la lingüística, el que també se'n diu ideologies lingüístiques, i algunes aportacions des d'alguns estudis de la complexitat. I mostrar quines són les construccions en el cas del bilingüisme o multilingüisme, llengua de signes, llengua oral, que li diem bilingüisme intermodal, perquè implica dues llengües. Bueno, dues llengües o tres llengües, però una és la llengua de signes, que és gestual, és un mode de comunicació diferent, i una altra sempre la llengua oral o diverses llengües orals, com en el cas d'aquí, que sigui castellà, català i fins i tot anglès. Els nens sords que puguin aquí, o a l'estat espanyol, però a Galícia també. Alguns han de també treballar el gallec. La posició constructivista, un punt de partida podria ser Vico. Hi ha d'altres que també seria la retòrica. Els companys meus del projecte que estan treballant de retòrica, especialistes en retòriques, situen el constructivisme en la tradició sofística. No la tradició Aristòtil i després Plató, sinó la tradició pròpiament de la sofística. I Vico, després he seleccionat Vico perquè després us mostraré un altre autor que és un filòsof de la història, Hayden White, que diríem connecta amb Vico. I Vico, en el llibre Ciència Nova, explica l'origen de la saviesa humana y sitúa, digo, esta ciencia comenzó desde el momento en que los primeros hombres, así no miro allá y con que lo estás grabando, pues desde el momento en que los primeros hombres comenzaron a pensar humanamente y no desde cuando los filósofos comenzaron a reflexionar sobre las ideas humanas. La sabiduría poética, que fue la primera sabiduría del mundo gentil, debió comenzar por una metafísica no razonada y abstracta como es hoy la de los instruidos, sino sentida e imaginada como debió de ser la de los primeros hombres. Son corolarios de esta lógica poética todos los primeros tropos, de los que el más luminoso, más necesario y más frecuente es la metáfora, que es tanto más elogiada cuando da sentido i passió a les coses insensibles. Vico el que està fent és mostrar com la lògica, com el coneixement poètic, o el coneixement de les faules, de l'imaginatiu, és també saviesa humana, i no només la que diu la de los instruidos, la saviesa abstracta dels homes, diríem, de filosofía, los pensadores. Dice, en las fábulas se ha descubierto que estaba esbozado todo el saber profundo, pues puede decirse que dentro de aquellas estaban descritos por las naciones mediante los sentidos humanos los principios de este mundo de ciencias, que posteriormente con raciocinios y con máximas nos han sido esclarecidos por la reflexión particular de los doctos. Aquí veréis la saviesa, diríem, la filosòfica, la del raonament abstracte, o el que els retòrics diuen l'argumentació demostrativa. Por todo lo cual tenemos lo que en este libro debíamos mostrar, que los poetas teólogos fueron el sentido y los filósofos el entendimiento de la sabiduría humana. Y después continúa y ya rápidamente, otra propiedad de la mente humana es que cuando los hombres no pueden hacerse idea de las cosas lejanas y no conocidas, las consideran según las cosas que les son conocidas y presentes. La mente humana está inclinada naturalmente a verse fuera con los sentidos en el cuerpo y con mucha dificultad, por medio de la reflexión, a entenderse a sí misma. Però bueno, està inclinada que naturalment a verse fuera, és que estic pensant si paeixo, si digereixo tot el que diu. A corporeizar-se. Aquí està parlant de la metàfora, de la lògica poètica, i principalment diu que el tropo fonamental és la metàfora. Llavors està dient, el coneixement humà no només és el filosòfic, l'abstracte, el de l'argumentació lògica,
sinó que també és l'imaginatiu, el de l'analogia, que seria principalment, ell diu que el tropo principal i més viu, l'imaginatiu és la metàfora. Llavors, el que està plantejant és que l'origen, la saviesa humana és igual d'important, o ha estat igual d'important a la història del pensament humà i del coneixement humà, la lògica poètica, que també és lògica, és coneixement, igualment que la lògica abstracta de los instruïdos i el que seria tot el raonament que nosaltres li diem lògica, pròpiament. A l'altre no li diem lògica, li diem la metafísica, la poesia, la literatura. I llavors el Vico el que està fent és situant al mateix nivell, està posant al mateix nivell un tipus de lògica i un altre. I totes dues formen part del coneixement humà. I fins i tot diu, quan no entenem alguna cosa, creem metàfores o creem analogies sobre... I això ens està... no només la lògica popular o el coneixement popular, sinó la ciència, està tot ple de metàfores. Clar, Vico escriu això al segle XVIII, ha passat el racionalisme. Realment el racionalisme el que va posar és en primer lloc, en primer pla, tota la lògica abstracta, el raonament abstracte, filosòfic, i va deixar en segon pla el que seria la lògica poètica, el que seria l'antropologia. Més o menys s'agafa? Estic fent molt de pressa perquè vull arribar, perquè després el que m'interessa és també la segona part, que és el tema. Una persona que es fonamenta en la perspectiva de Vico és aquest autor que se'n diu Hayden White, un filòsof de la història, que ell es planteja què és la història. I considera, precisament connecta amb Vico, considera que la història, la seva principal funció és narrar, construir històries. I, clar, considera que aquestes històries es construeixen amb els tropos, amb els 4 tropos, o es poden construir amb els 4 tropos principals que descriu Vico. Metàfora, metonímia, sinècdoque i ironia. I diu Hayden White: considero la obra histórica como una estructura verbal en forma de narrativa. Las historias y también las filosofías de la historia combinan cierta cantidad de datos, conceptos teóricos para explicar esos datos y una estructura narrativa para presentarlos como la representación de acontecimientos que supuestamente ocurrieron en tiempos pasados. Y sostengo que además tienen un contenido estructural profundo que es en general de naturaleza poética. I aquí torna una altra... Clar, està connectant amb Vico. I ell considera que la base de la història, de la narració, del pensament històric o de l'escriptura històrica és una narració de fets, no de fets, ell diu datos, cantidad de datos que li diu events, acontecimientos, distingeix entre acontecimientos, i és una traducció, però és una traducció metateoria, el llibre està traduït. El distingeix entre events, el que serien eventos, que són el que trobes, els datos. Tu, un historiador, el que trobes són datos. Després, l'historiador construeix els fets, li dona significat als documents que troba, al material empíric que troba, això ell li diu fets, llavors no és igual que el que seria com en semàntica nostra, i finalment el que fa l'historiador és construir narratives
està interpretant allò que ell ha llegit en els documents o on sigui, a la seva base. Y sostengo que además tienen un contenido estructural profundo que es en general de naturaleza poética y lingüística de manera específica, que sirve como paradigma precríticamente aceptado de lo que debe ser una interpretación de especie histórica. Este paradigma funciona como elemento metahistórico de todas las obras históricas de alcance mayor. Él està considerant que a la base de totes les interpretacions històriques ell treballa amb filòsofs, ell es centra sobretot al segle XIX, Hegel, Marx, Nietzsche, Croce i també Michelet, uns historiadors, Rand, Tocqueville. Els historiadors que han perdurat i les seves interpretacions han perdurat, el considera que no només han trobat fet, han trobat datos, aquests datos els han convertit en fets i després han construït una narrativa per donar sentit a allò que han analitzat i que han relacionat amb el context i amb la seva situació. Dice, y continúa, no hay base teórica para afirmar de manera legítima una autoridad de cualquiera de los modos sobre los demás como más realista. Y aquí apareix el constructivisme. Vull dir, qualsevol construcció, qualsevol interpretació històrica, qualsevol narrativa histórica es siempre una construcción. Digo, no hay ninguna base teórica para afirmar alguna más realista que otras. La mejor base para elegir una perspectiva de la historia antes que otra es, por último, estética o moral. Aquí han traduït moral, però el seu llibre posa en anglès, fan servir més ètica. No sé si és més modern, però la traducció aquí, veig que jo sempre deia ètica, però veig que és antes que epistemològica. Llavors, Hayden White és un constructivista, clar. Això ja no hi és aquí, no? Llavors... Ai, que no les... Perdó. No, encara no. Bueno, aquí és allò que dic, events, coses que van ocórrer, serien els... Deixa't el terme anglès, però eventos, després distingeix fets, el significat del que va succeir i després de plot, la trama o narrativa històrica, a partir fent l'ús de les 4 tropos aquests principals de Vico. I fins i tot el llibre aquest de metateoria el demostra com hi ha autors que fan servir més la metàfora, d'altres la ironia, d'altres la metonímia i d'altres la sinècdoque. És el que jo no he passat, no hi ha una perspectiva realista de la història, sinó que però sí que es pot valorar quins són els autors, hi ha autors que són preferits o autors que es considera que han fet una interpretació i ell posa dos criteris, l'estètica i l'ètica o moral. Antes que epistemològica. Per tant, no estem parlant ja de criteris de veritat, criteris realisme. No hi ha una realitat fora del nostre que sigui real, sinó que és una construcció, però evidentment no totes les construccions són iguals, no totes les construccions són igual d'estètiques i no totes les construccions són igual d'ètiques. Per tant, ell diu que el criteri és un criteri d'aquest tipus, lingüístic o retòric i ètic. Y els autors que ell treballa y su posición como posibles modelos de representación o conceptualización histórica no depende de la naturaleza de los datos, sino más bien de la consistencia, la coherencia y la fuerza esclarecedora de sus respectivas visiones del campo histórico. Queda clar? Llavors, clar, això és molt, evidentment, perquè a mi m'ha interessat molt Vico i m'ha interessat molt Hayden White, perquè jo treballo en discurs ideològic. Òbviament, en l'anàlisi del discurs
és molt atractiu, sobretot quan tens una persona que t'està oferint una visió sistèmica, estem ja connectant amb la complexitat, quan a l'anàlisi del discurs li falta molt una base d'una metodologia sistèmica per analitzar els discursos, per entendre la relació entre les diferents parts, o argumentativa, o construccions de retòrica, o figures retòriques, o fins i tot la part lingüística. Llavors, este autor el que fa és entendre el discurs com a construccions, com un tot, i per tant per això a mi m'ha interessat des de la perspectiva discursiva. Però al mateix temps, com que estic treballant en la part de bilingüisme des de la perspectiva de bilingüisme en llengua de signes, llengua oral, també podem entendre, aquí ja passo a la... Podríem pensar quines són les construccions, podríem pensar si acceptem el construccionisme com a una forma de fer ciència, de fer interpretacions, un objecte d'estudi també són les llengües. Podem pensar, i tu també en els teus articles també has parlat d'això, podem pensar quines són les construccions, com hem entès les llengües, i en concret després us presentaré la interpretació que he fet del bilingüisme intermodal, perquè clar, a les llengües hi ha ideologia, hi ha una decisió política, hi ha una concepció de com s'entenen les llengües, això després passa també per l'educació i en el cas dels sords té també una aplicació concreta en el que és tot l'alumnat sord. I podíem pensar les llengües des del construccionisme com a construccions també metafòriques. Jo ara ho he deixat així per veure què us sembla. Metàfores com a construccions, com hem interpretat les llengües i quina analogia hem buscat, allò que diu Vico, quan les coses ens fan difícils de comprendre, doncs potser al final acabem amb les metàfores. Tot i que potser són metàfores que no són explícites, però són a la base de la nostra interpretació. I una d'elles és la metàfora que diu Lakoff i Johnson, container metaphor, les llengües com a productes de la ment també com un contenidor, i les llengües les tenim contenides, estan dintre d'aquesta ment, entesa com un artefacte computacional, o com diu Maturana, no sé si el llibre de Maturana i Varela, tots dos, com un artilugio d'inputs i outputs. Com a acoplament, el llenguatge i les llengües com a acoplament de nivells diferents internalitzats en la ment del parlant, i la funció de la comunicació és la d'activar l'input lingüístic, però les llengües, tot i que podem considerar que hi hagi diferents que hi ha parts que estiguin interconnectades, això cada vegada més en l'adquisició del llenguatge se va veient, potser les llengües, si activem un nivell, es pot activar també aquest mateix nivell i les altres llengües que tenen els individus o que estan aprenent els individus, però sempre des d'aquesta interpretació el paper de l'educació seria contribuir al seu desenvolupament, però sempre dintre d'aquesta metàfora. Les llengües tenen límits. El bilingüisme seria desenvolupar castellà, català, castellà, gallec o llengua de signes, llengua oral, però sempre amb la seva especificitat, perquè són com a mòduls, com a containers separats, i els límits són infranquejables. Què dius, límits infranquejables? No. O límits separats. Interferències, tots aquests fenòmens de contacte de llengües? Sí, però mantenen els seus límits. Sí, com si fossin... Sí, però te poso un exemple. Jo conec ara una persona que parla afala. Afala és una asturiana que parla el gallec.
I ella ara estava fent un examen de gallec, ha hagut de fer un examen de gallec. Doncs ella pensava, com que sempre ens han dit que allà parlem gallec, és un poble que està a la frontera, diu, jo també, el que jo parlo serà gallec, si sempre ens ho han dit. Però ara ha anat a fer l'examen i han dit que no, que ja no parlava, que parla una barreja. I clar, li han dit que no, que a l'oral havia de parlar gallec. I llavors dic, però si a mi sempre, al poble sempre ens han dit, vosaltres sou com els gallecs, vosaltres sou... I clar, llavors te n'adones que sí, la variació, els límits, però després quan arriba la veritat, si ella vol un títol de gallec, al final jo crec que a l'examen li van passar una miqueta, perquè diu, jo vaig intentar parlar gallec, a l'oral, diu, però al final se'm va oblidar i al final vaig parlar una miqueta com jo sabia, però jo crec que al final la veritat és estudiant, no? I suposo que també per l'escrit, no? Però, bueno, és la contradicció, no? Tens, acceptes, sí que està, clar, és un continu i en aquest poble són d'Astúries però parlant. I a més jo és que un dia me'n vaig sentir, ai, sí, aquesta perquè ja em va dir que era d'Astúries, però un dia escoltant, dic, ai, però si està parlant mig gallec, mig castellà, clar. I llavors sí, però després quan arriba està la contradicció. I si li donem el títol... No, contradicció no n'hi ha. El que passa és que una és la... L'estàndard s'ha format sobre... Clar, però l'escrit, sí que entens que l'escrit que ella ha d'escriure gallec estàndard, sí, perquè vol treballar a l'administració, a l'educació, doncs escriure sí, però després a l'oral... Hi ha estàndard oral també, vull dir... Clar, però ella, la seva contradicció, bueno, tota la vida ens han dit que parlaven gallec i ara me diuen que no, que... El que em sembla que les llengües les concebem com a objectes, no? Que on hi ha una no hi ha l'altra, per dir-ho així, no és això? Bueno, és que sí, però... La concepció la fem com si fem una metàfora d'un objecte físic. Això que diu ella. Sí, això que dius aquí baix, no? Això, potser l'Emili no ho entén, però perquè per això, la concepció és en català. Sociolingüística, però... En català, en castellà, no sé què. Però clar, a veure, la realitat no és així. Jo m'ho mirava des de gent que quan observes, i a Galícia deu ser el mateix, la barreja de gent que fa gent jove entre les dues llengües és intensíssima. El cotxwitxing allà està... Passen alternança de codi del cotxwitxing molt més que la meva generació. I per això quan tinc aquests límits, la gent se salta els límits. En la llengua oral, jo no dic en les proves aquestes escrites, però la llengua oral, la gent utilitza, no dic un crioll o un pidgin, no ho diré, no he arribat a aquest nivell, però amb tota llibertat, si cal, ho diuen amb l'altre. Ara venia, he anat al metge, no sé què, hi havia tot de nens petits d'una escola i la mestra parlava en català, però dic, no, com ho deia? Brillo. És a dir, havien de parlar amb semàfor 40 criatures i ho deia en castellà i la noia tranquil·la. Dic això, que els límits a la pràctica no són clars. No, a la pràctica no, però després al món educatiu, al món... és on està, i per exemple ara jo vinc d'un seminari amb les logopedes, que són del tema de la llengua de signes, i aquí també està, a vegades han de fer castellà, a vegades han de fer català, i tot això amb llengua de signes, clar, la pràctica és... I també està el bimodal, que és el català assignat, el castellà assignat, una mena... I aquest continu està contínuament. No ho coneixem potser tan bé, però és diferent. El bimodal és diferent? Sí, perquè s'adapta a l'estructura sintàctica, normalment a l'ordre de la llengua oral. Ja no té una estructura pròpia de llengua de signes, que deu tenir una estructura pròpia. Sí. En canvi la bimodal és amb una estructura de la llengua. Ja s'assembla, conserven, són signes, però amb l'estructura, per exemple l'ordre de paraules, normalment en llengua de signes el verb al final, doncs clar, si fas bimodal, clar, el verb ja passa on sigui més o menys subjecte, verb, sí que implica una barreja. Bueno, doncs aquí teniu una possible
Una altra és l'ecolingüística, que vosaltres parleu de, sobretot tu sí que et refereixis a ella en el teu article, i sobretot està molt ben explicada per Calvet. L'ecolingüística seria una relacionada amb l'anterior, però tenint en compte ja la part més social, la relació entre llengua i societat, llengua i discurs. Les llengües són ecosistemes i, igual que els ecosistemes de la naturalesa, i les hem de conservar i les hem de preservar, igual que preservem els ecosistemes. I aquí considerem les llengües majoritàries, minoritàries, i totes, com que són ecosistemes, com que tenen igualtat d'estructura, de necessitats comunicatives i responen a les seves necessitats, als seus parlants, per tant han de ser protegides i han de ser preservades. Dintre d'aquesta metàfora està també la idea de les llengües en conflicte, que podria també sortir de l'altra, del container. Les llengües estan tan separades i aquí, des de la perspectiva sociolingüística, el problema és quan en un espai tenim moltes llengües, i això crea conflicte. Aquesta metàfora és una metàfora que està present en nosaltres. Aquí, jo l'he viscut aquí, l'he viscut allà, i forma part de cadascú té el seu nínxol, no? És escrit bé. Però el problema es produeix quan necessitem un reordenament d'aquest espai perquè hi càpiguen les diferents llengües. I és el que José del Valle és un gallec que està treballant a Nova York, no sé si el coneixeu. Sí, jo l'he conegut, l'he saludat. Que va convidar tu? Sí, vas anar-hi? jo vaig anar una setmana. Ell de tant en tant ve allà a Corunya, ell passa allà a vegades a l'estiu perquè té la seva família, els seus pares, ja viu allà, però és de Corunya, o de la voltant. I precisament el José del Valle, després em vaig adonar que és el que... Ell parla de Heidenreich i parla de plot, aquest article, després us passo la referència, és un article que està en anglès i ell precisament ha agafat aquest Llengües en conflicte i li diu el The Plot of Confrontation i ell remet a un llibre no el de metateoria, a un llibre de Heidenreich. Heidenreich és californià. I molt simpàtic, l'hem invitat a un llibre que estem fent sobre constructivisme i ens ha enviat un article i té 87 anys, és molt gran, però molt bé, s'entén que s'ha... Perdona, com que jo aprofito, la referència quina és? Aquesta citació del Plot of Confrontation, com que jo me n'hauria d'anar una mica abans. Sí, José del Valle... Monoglossic Policies en 2000, si vols... És un article. Monoglossic Policies for a Heteroglossic Culture. Us ho puc enviar, l'article. Misinterpreting Multilingualism. Sí, us ho puc enviar. Language and Communication, número 20. Sí, a més el fan servir, jo l'he descarregat de l'assignatura de màster que la fan servir aquest article. Però el màster allà... Allà el nostre màster, sí, a la part de política lingüística, vull dir, la lingüística aplicada, al tema de política lingüística, fan servir aquest article. Però ella ha vingut ja algunes vegades. I llavors em va sobtar perquè quan vaig sentir allò de The Plot of Confrontation, dic, ara, això és de Hayden, de White, i precisament vaig adonar que ell el citava. Per tant, ell parla d'un master narrative, però la idea és aquesta, està dintre d'aquesta idea construccionista de construccions diferents. Vaig una miqueta més endavant i així. I una altra, que seria la que dona peu a la que tu parles de la metàfora ecobiosociològica. I aquí està
está la perspectiva de Maturana y Varela. Vivimos el titular Noves metàfores que sorgeixen i aquí ja estic dintre del mes de la complexitat. I a mi m'ha agradat moltíssim, des que vaig començar a llegir a Maturana i Varela, sempre s'arriben al projecte perquè jo soc la fan d'aquests dos autors. Y vivimos, dice Maturana y Varela, vivimos inmersos en coordinaciones conductuales que involucran las palabras y la reflexión lingüística y por ello y con ello en la posibilidad de la autoconciencia. En otras palabras, toda nuestra realidad humana es social y somos individuos, personas solo en cuanto somos seres sociables en el lenguaje. La perspectiva d'ells és que precisament és la comunicació, perquè com que ells tenen una idea de que la ment no està separada del nostre cos, la ment és el procés de viure, és la relació de la comunicació, de les interaccions comunicatives, sorgeix el coneixement i per tant la ment és el procés de viure, no és un ent separat, no està dintre o no és un producte del cervell. I ho explica després. Conversar, dar vueltas con el otro. El lenguaje como proceso no tiene lugar en el cuerpo, como consecuencia físicamente del sistema nervioso, sino en el espacio de coordinaciones conductuales consensuales que se constituye en el fluir de sus encuentros corporales recurrentes. Las palabras son, por tanto, modos de coordinaciones conductuales consensuales. Ells també són molt repetitius, ells posen l'accent en que el llenguatge emergeix de les nostres coordinacions comunicatives i, igual que emergeix el llenguatge, emergeix tot el que ens fa humà, que és la cognició. Per tant, la cognició no és, com he dit abans, alguna cosa separada, sinó que és el procés de viure un individu en la seva interrelació amb altres. Per tant, aquí apareix l'altra metàfora, que és les llengües com a emergència, en acció, diu Maturana i Varela, en un procés biosocial i ecològic, i aquí ja estic, tu ho expliques també molt bé. La ment és el procés de viure d'un individu en relació comunicativa amb altres, el llenguat, el lenguajeo, el món que cada un veu, no és el món, sinó un món racional i emocional alhora que portem a la mà amb altres. I aquí seria la posició constructivista. Per tant, a partir d'aquesta metàfora hi ha un canvi en la perspectiva sobre les llengües. De les interaccions sorgeixen els patrons lingüístics. Les llengües emergeixen dels patrons. Si hi ha unes interaccions riques, si hi ha xarxes, ells parlen també de xarxes d'interacció, doncs els patrons seran més rics. I des d'aquesta perspectiva, els límits no són infranquejables, sinó en voreres difuses. Hi ha un article en un llibre sobre complexitat de Cuba, us puc portar, parla dels Cilliers, parla molt bé d'aquesta diferència, no sé si el teniu. Cilliers. A mi m'ha agradat molt aquest article perquè parla de la necessitat d'entendre no els límits, sinó les vores. Aquesta idea, perquè els vores, tu te poses a una vora i veus el que hi ha a l'altre. Hi ha un límit, però és un límit on tu pots veure els altres. No és una barrera. No és una barrera. No és una barrera, però sí que, diguem-ne, determina una... Sí, evidentment és com
evidentment a la naturalesa hi ha vores, però tu pots saltar a l'altre, pots veure el que fan els altres. Per tant, també es podrien considerar les llengües des d'aquesta perspectiva. Una perspectiva on hi ha vores, sí, hi ha un contínuum i a vegades el contínuum ja deixa de ser més canvi i dius, bueno, fins aquí acaba el contínuum gallec, fala, i potser ja podem dir que és una altra cosa, que li diem castellà o li diem asturià o el que volem, però no és una frontera. Li diem nosaltres, li diem. No, clar. Nosaltres li diem. El món va allà, a la seva manera. Clar, som nosaltres, no? Clar, som nosaltres perquè és un món, no és el món, però bueno, també és Heidegger. Mira, jo crec que un historiador que ja digui que construïm narratives sobre fets, que cadascú veu, clar, no totes les narratives són bones, no totes les narratives són coherents, no totes són consistents amb les necessitats humanes, i per això es diu estètica i ètica. Però... I llavors, des d'aquesta perspectiva, el bilingüisme i el multilingüisme és més dinàmic, perquè les vores sí que poden existir, les podem considerar que existeixen, però també podem considerar que són flexibles, que les podem veure les possibilitats d'aquesta flexibilitat. I ara us explicaré un cas que vam veure a una classe que estem fent una recerca d'investigació-acció a un col·legi públic de Sords aquí a Barcelona i vam veure que aquests límits poden ser interessants a vegades ara quan passi a l'altra part. I clar, des d'aquesta perspectiva, potser a mi em semblava si podíem aprofundir en aquesta perspectiva última, metàfora ecobiològica, per superar el problema dels conflictes entre les llengües, si considerem més la relació amb els parlants, tenint més en compte la relació dels parlants amb les llengües o amb les varietats, i veure una altra dimensió, perquè jo fa anys que allà al departament he vist tanta violència verbal amb el tema lingüístic que ja ni volem que hi hagi temes de gallec ni de castellà per no enfrontar-nos sempre amb el tema del conflicte. Allà era un tabú, perquè clar, és una facultat petita i sempre els alumnes, no hi ha tants alumnes per castellà ni tants alumnes per gallec. Han estat tants anys enfrontats que no es podia crear un grau de doble titulació, perquè clar, com que les llengües estaven enfrontades, al final ho han hagut de fer perquè si no sobrevivim, però bueno, ha estat per una amenaça, però no perquè hem creat un humanisme que ha sorgit, ha emergit de la facultat, com dir, bueno, si som humanistes, per què no ens podem entendre en gallec, en castellà? No, allà tot era conflicte, no? I al final, hem creat el grau de no molt bona gana, però perquè hem de sobreviure, no? Potser ha estat bé. Però realment, jo des de fa anys dic, no sé, a mi em sembla que aquesta metàfora ens introdueix en una nova dimensió on podem entendre potser les llengües i el plurilingüisme amb una perspectiva nova i sobretot superar el conflicte que està a les nostres comunitats. Bueno, aquí jo passo, jo ara també estic... Si llegir a Halliday a mi em sona molt a complexitat, i ara no ho passaré perquè si no... I ara em centro en la part, sobretot, que és el que m'interessava perquè vull treballar pel tema del bilingüisme intermodal, llengua de signes i llengua oral. I em centraré en fragments de la llengua de signes espanyola, és una llei del 2007 i després la catalana del 2010. I només, així molt ràpidament, el títol de la llei em sembla que ens diu què passa aquí, hi ha un conflicte. Ley por la que se reconocen las lenguas de signos españolas
y se regulan los medios de apoyo a la comunicación oral de las personas sordas con discapacidad auditiva y sordociegas. Y ahora veo que aquest patró, en la ley se rige el principio de libertad de elección en la forma de la comunicación, por lo que se reconoce y regula de manera diferenciada el conocimiento, aprendizaje y uso de la lengua de signos española, así como de los medios de apoyo a la comunicación oral. Y finalmente, las personas sordas con discapacidad auditiva y sordociegas no siempre pueden acceder a la información y a la comunicación con el entorno, bien porque no disponen de intérprete de lengua de signos, y una altra vegada, la dicotomía, bien porque no disponen de los recursos de apoyo necesarios para hacer posible la comunicación a través de la lengua oral. Què veiem aquí? Hi ha sempre... Perquè el conflicte no. Hi ha un conflicte. Entre la llengua de signes o la llengua oral. Sempre és o. O. I llavors, la llei només ha posat, diríem, ha legalitzat un conflicte, però no ha pogut superar aquest conflicte. I també... Bueno, m'interessa la part aquesta, porque después la participación real y efectiva de la ciudadanía en el ámbito de un sistema democrático y la importancia que en las sociedades contemporáneas ha adquirido la transmisión de información a través de los medios escritos y audiovisuales obligan a considerar el uso y conocimiento de una lengua como un derecho vinculado al libre desarrollo de la personalidad. Y aquí apareix un altre element, la llengua com un tret individual. Vull dir, tu necessites informació, necessites rebre, participar en la comunitat, en la teva comunitat, i necessites la llengua de signes o els medis de comunicació, els medis orals que t'ajudin com a amplificadors o implants o el que està regulant també aquesta part, no? Por tanto, el uso de la lengua oral o de la lengua de signos españolas, aquí, porque está incluint... Primer posa en plural, després en singular. Bueno, sí, perquè va variant, però bueno, la idea és que per incloure les llengües possibles, llengües de signes, com que estava també la llengua de signes catalana, doncs la llengua espanyola intenta ser... Sí, es diu espanyola. Com que és la llei per a tot el territori, doncs, bueno, si sorgeix alguna altra llengua de signes, com que la catalana ja estava reivindicada, doncs ho posa en aquest sentit ho posa en plural per dir, bueno, doncs no ens solucionem el conflicte. I en aquest sentit crec que ho ha fet bé perquè ja estava la reivindicació de la llengua de signes catalana. Y el apoyo a los medios de comunicación orales, su comunicación con el entorno, en su aprendizaje, en el acceso a la información y a la cultura, de responder a una opción individual, libre o individual. I aquí és l'element també clau, és a dir, la llengua com una eina individual del individu, que en el caso de menores corresponderá a sus padres o tutores. I, molt ràpidament, la catalana, i agafant només un tros, l'administració educativa catalana és del 2010, té una llarga tradició en l'oferta de lliure elecció, per tant, entre la modalitat educativa oral i aquí apareix la paraula bilingüe o la bilingüe per a infants sords. Per tant, mentre que l'altre... I de signes vol dir bilingüe. Bilingüe aquí seria signes. Cal tenir en compte que no totes les persones sordes utilitzen la llengua de signes per a comunicar-se, sinó que majoritàriament empren suports a la comunicació oral, així parlem de persones sordes signants o comunitat sorda signant i parlem d'oralistes quan ens referim a les persones sordes que es comuniquen usant suports a la comunicació oral i llegint les llaves. Per tant, la llei, en lloc de posar tant, aquesta, la versió catalana, en lloc de posar tant l'èmfasi a la llengua de signes només, parla de bilingüisme. Tampoc és que ho desenvolupi gaire, però almenys surt, mentre que a la llei espanyola sí parlen de bilingüisme quan parlen d'educació, però quan seria l'article
l'article 7è, que ja està més endavant les pàgines. Mentre que aquí estem al preàmbul, que és la part ideològica, la part d'interpretació o marc general. Per tant, sí que hi ha un avanç, perquè ja considera que ja estem amb el bilingüisme. Vull dir, un nen sord ja pot fer servir les dues i no hi ha tant binarisme, diríem, no? Però, de tota manera, clar, s'han de recolzar la llei, això és una llei d'aquí que ha de respectar la llei general, per tant, la dicotomia existeix. Què veiem? Quina construcció metafòrica s'ha creat? Per tant, tenim una oposició entre dues solucions lingüístiques, per un costat la llengua oral i per un altre la llengua de signes. No hi ha possibilitat de conciliació, no s'entén el bilingüisme com a una possibilitat d'integració, vull dir que una no pot ser negativa a l'altra, però aquí el que està reflectint és un conflicte. Per tant, tenim la metàfora del recipient, és a dir, contenidors separats, no hi ha possibilitat de posar-nos d'acord en què un nen sord pot perfectament adquirir la llengua de signes, però alhora pot perfectament adquirir les llengües orals perquè forma part d'una comunitat plurilingüe i per tant necessita aprendre les diferents llengües de la comunitat. Hi ha un avanç perquè per primera vegada les llengües de signes són reconegudes, formen part de l'ecosistema. Per tant, la metàfora de l'ecosistema considera les llengües com a llengües minoritàries i les considera com a llengües territorials. Això surt molt bé a la llengua de signes, qui defensa la llengua de signes espanyola i qui defensa la llengua de signes catalana, el territori és Catalunya, per tant ha d'haver-hi una llengua de signes catalana. A la resta, allí a Galícia o algú va intentar que hi hagués una llengua de signes gallega, però no els va agradar i llavors tampoc no va haver-hi ni debat, no? Vull dir que simplement van considerar que era millor la llengua de signes el nom, després cadascú signa com vol, igual. Però la territorialitat que s'ha inclòs, la comparació d'aquesta metàfora, què s'ha fet? A costa de prescindir del tradicional agrupament de les llengües de signes. Al costat de les llengües de signes sempre hi havia un col·legi de sords i hi havia unes associacions. Considerar la llengua de signes com una llengua minoritària ha suposat que s'ha tallat aquesta història natural de les llengües de signes. No se'n parla ja del paper que van tenir els col·legis de sords, no se'n parla del paper que van tenir les associacions. Llavors, sí que hi ha un intents d'estudiar, ara per exemple a Galícia hi ha una tesi que s'està fent sobre l'educació sorda a Galícia, però és com un tall, no? S'ha quedat truncada la història i els mateixos signants, amb la idea de defensar el reconeixement de la llengua de signes, doncs s'ha quedat com han prescindit d'aquesta, també perquè els lingüistes, això també té, aquí per exemple hi ha hagut molt interès en que això no passi, perquè interessava posar el nom de català i hi havia col·legis que no eren, que hi havia relació amb el de Lleida, hi havia una relació amb Saragossa, els signants de... Hi havia connexions entre ells que aquesta història no ha interessat. Potser potser també els sords no els ha interessat, perquè estaven interessats més en la relació, en el reconeixement legal de la seva llengua. Però, bueno, diguem, sociolingüísticament ha hagut un canvi
en aquesta interpretació d'una llengua de signes com a minoritària ha implicat també que hem prescindit d'aquesta història, que era la història natural dels sords, primer en un col·legi públic, que era un col·legi de sords on aprenien la llengua, i després, en la continuació, cadascú se n'anava a una associació i ells a vegades fan signes o feien signes de les associacions a les quals normalment hi anaven, no canviaven, sinó que, per exemple, la senyora sorda amb la que jo estic relacionada fins i tot anava a Sabadell, és de Barcelona, però ja tenien costum el seu marit i ella, i cadascú agafava una associació, ara cada vegada menys, també això ha canviat molt els sords. I tenim la metàfora de l'ecosistema i finalment tenim la metàfora ecobiosociològica, i jo pensava que aquesta està absent, no s'ha inclòs en aquesta interpretació. Per què? Perquè, si veieu les lleis, la llengua de signes es presenta com un recurs per accedir a la informació. No és un recurs per crear grup social, per crear xarxes d'interacció, i fins i tot arriba que hi ha col·legis on els sords no estan agrupats com aquí al col·legi on jo hi vaig, al Tres Pins, sinó que hi ha nens sords que estan integrats en col·legis no ordinaris i tenen un intèrpret, una persona intèrpret per a ell. I és un nen sord, sol, i està aprenent la llengua de signes d'un intèrpret. Això implica que ell està creixent individualment, l'administració li està complint la llei perquè li està donant la possibilitat d'accés a la informació, però aquest nen no està creant xarxes amb la llengua de signes, no està creant xarxes d'interacció i, per tant, la llengua de signes no està sorgint, els seus patrons lingüístics no estan sorgint en la comunicació entre els sords, entre la comunicació entre edats diferents, perquè potser és un sord que és dels seus pares, la seva família és oralista, vull dir, és oralista perquè és un pare de seguidors. Llavors això s'està donant aquí a Barcelona, al millor no, perquè com que està al col·legi aquest, però a la resta de Catalunya no hi ha bilingüisme. Vol dir que són nens que van a escoles normals, diríem, no? Sí. Llavors, a part, els fan això, llenguatge de signes. Sí, tenen una persona intèrpret, vull dir, normalment estan aconseguint bastant, però això vol dir que la seva llengua està aprenent. Quan entra al col·legi, aquest nen no parla oralment, o parla una mica perquè els seus pares li han ensenyat, potser ha anat a alguna logopèdia, però està accedint, té la possibilitat per llei d'accedir a la llengua de signes amb un intèrpret. No hi ha altres alumnes sords, perquè està allà a un poble o a Lugo o on sigui, té un intèrpret, i això vol dir que aquesta persona legalment està atesa. Aquest nen o aquesta nena està atesa, però el problema és que està rebent una llengua, està aprenent una llengua d'una persona adulta que no és nadiva, no és intèrpret. I després no es comunica, no té una possibilitat de comunicació, la llengua no s'entén com a una relació amb altres. Però jo pregunto, si són pobles petits i tal, abans tenien aquesta relació? No és que hi hagi hagut un abans... Bueno, és que abans estaven els col·legis de sords, i els col·legis de sords hi havia internats. És que hi havia internats. Se l'havien d'endur un internat, que també és fort, Sí. A veure, vull dir que no sé què és pitjor. Molts tenien internat. És que eren col·legis que està passant la setmana a vegades Santiago, que era el col·legi que hi havia, no sé si a Pontevedra també va haver-hi algun col·legi. Però vull dir que l'opció era marxar també. Clar, marxar o, clar, ara el que fan és intenten agrupar. Per exemple, ara a Vigo ha sorgit un agrupament, que seria una mena de Tres Pins d'aquí, però bueno, almenys intentar l'agrupament, si no es pot
no es pot un col·legi, tornar a la idea d'un col·legi intern, tot això no, però almenys agrupaments perquè els alumnes tinguin la possibilitat de construir xarxes d'interacció i rebre una llengua d'una manera rica i una manera que puguin després construir coneixement, construir interaccions més riques. Per exemple, el que us deia, vam fer una proposta, una iniciativa al Col·legi Tres Pins de treballar l'argumentació. Llavors ens vam adonar que van integrar alumnes de cursos superiors i de cursos petits, dels de P3, P4, que hi havia els SORS també, i llavors els grans ensenyaven, explicaven el que estaven fent els petits. Els petits rebien, estaven veient una llengua de signes dels adults, dels més grans, que a més alguns són fills de SOS. Això vol dir que la seva llengua fins i tot és més bona que la del professorat, perquè el professorat l'ha après, però aquells que tenen famílies sordes, la seva llengua és molt rica, és una llengua espontània i fins i tot de segones generacions. Per tant, i a vegades apareixia també el contínum català signat o el castellà català, les gravacions que tenim és de català, el que diuen bimodal. Vull dir, segons si ells estan llegint o si tenen un text escrit, signen amb l'estructura de la llengua oral perquè estan llegint. Però això és dinàmic perquè ells adapten la seva capacitat depenent o la seva producció depenent de qui estigui. Si hi ha més sords, ni vocalitzen. Si hi ha persones oïdores, vocalitzen. És una adaptació dinàmica, flexible, i llavors, si la finalitat no era aprendre llengua de signes o era català, sinó que era un treball sobre argumentació, per què no fer servir unes possibilitats més riques de dir, també podria ser el bimodal, una eina educativa, perquè això també els serveix. El bimodal pot ser una estratègia per entendre millor l'estructura de la llengua oral. No que sigui la comunicació en bimodal o en català signat o en castellà signat, que no sigui l'única comunicació, que després aprengui la llengua de signes, però el que sí que és interessant és que hi hagi aquest contínum i que aquest contínum estigui acceptat a l'escola com a estratègia també didàctica per ensenyar millor l'estructura de l'oral, perquè també han d'ensenyar, han d'aprendre l'estructura de l'oral. I alguns millor escolten també, tenen les restes auditives i també alguns tenen implants, els implants coclears que tenen que a vegades van recuperant i recuperant gairebé tot. Per tant, són nens que en el seu procés en la llengua oral van més endarrerits, però potser dintre de 2 o 3 anys, quan recuperin tota la possibilitat auditiva, doncs seran persones oïdores totalment, que poden signar, no passa res. Vull dir, amb una perspectiva dinàmica i, a més, amb aquesta idea de xarxes d'interacció, ells poden anar fent xarxes diferents d'interacció depenent si estan amb sords d'un tipus, sords d'un altre, persones oïdores, professores, professors. Vull dir, tot aquest contínum lingüístic és una riquesa que va en benefici de la seva educació, del seu coneixement. Per tant, en aquest tema estem, com repensar, amb la Maria Josep Jartillo, com tornar a pensar teòricament el bilingüisme intermodal, també amb aquestes noves idees des de la complexitat, precisament per intentar superar el conflicte aquest de o una cosa o una altra. Clar, perquè el problema aquí a darrere d'aquest conflicte. Darrere d'aquest conflicte està qui defensa l'oralisme, els metges, la psicologia, que encara pensen que si hi ha llengua de signes no voldran fer-se un implant. No, evidentment, si tu el teu fill te diuen que intentaràs tot, no?
però no pots, per això no has de deixar la llengua de signes perquè és una eina de desenvolupament cognitiu. I a més és que hi ha nens que després els hi falla i no els hi va bé perquè hi ha rebuig tecnològic, a vegades t'implanten i no, simplement hi ha un rebuig i tu no saps què passarà, el que no pots és deixar temps per perdre temps en el desenvolupament lingüístic i com que hi ha aquest conflicte, doncs estem en aquest període de reflexió, de dir, hem de tornar a reflexionar sobre aquest tipus de bilingüisme explicant-ho des d'aquesta perspectiva constructivista perquè entenguem que depenent de com expliquem el que són les llengües, com el que és el bilingüisme, el plurilingüisme, potser contribuïm també a entendre-ho des d'aquesta perspectiva més dinàmica i més flexible per millorar. Aquí és una perspectiva pràctica de dir tenim les eines teòriques, però ara hem de trobar una solució pràctica per millorar la seva alfabetització i sobretot perquè no hi hagi alumnes que no rebin la llengua de signes com a L1 perquè per ells és la llengua natural i que aquesta llengua emergeixi des de la infància amb els patrons naturals i dinàmics que té per la seva comunicació i al mateix temps que sigui també una eina quan si estan rebent bé la llengua de signes, doncs que això els serveixi també per l'adquisició de les altres dues. I a més és que en molts casos la sordesa també està lligada a la immigració. Tenen casos de nens, famílies marroquins, famílies de la Índia, doncs clar, aquests casos també implica que una família a casa no parlen ni castellà ni català, parlen la llengua que sigui. Doncs que són casos de plurilingüisme realment complicat que necessiten una metodologia realment flexible per solucionar cada cas individual i sobretot per arribar al desenvolupament cognitiu i social d'aquest alumnat.